Hola, jo avui us parlaré sobre l'Agenda 2030 de Desenvolupament Sostenible, que va aprovar l'Assemblea General de les Nacions Unides al setembre del 2015 amb els objectius d'erradicar la pobresa, lluitar contra la desigualtat i la injustícia i, sobretot, posar fre al canvi climàtic. En aquest sentit, hi ha la concepció que les empreses són un dels principals generadors d'efectes que provoquen contaminació. I, en canvi, és tot el contrari. Poden ser i estan sent un dels agents actius en la lluita contra el canvi climàtic, incorporant els objectius de l'Agenda 2030 en els plans estratègics de les empreses. I aquí hi ha un concepte que és molt important, que és l'economia circular. Voldria explicar-vos que l'Ajuntament de Vilafranca ha impulsat un projecte molt interessant d'economia circular a l'Alt Penedès, en els quals la Federació Empresarial hi estem participant activament. Treballarem per ampliar aquest projecte també a les comarques del Garraf i del Baix Penedès. Relacionat amb això, hi ha la borsa de subproductes que es troba a residusrecurs.cat, que és una borsa de subproductes i matèries primes, que és un servei gratuït del Consell General de Cambres de Catalunya i que és molt interessant. Es tracta de que les empreses usuàries publiquin anuncis i ofertes i demandes de residus, excedents, subproductes i altres matèries primeres i d'aquestes maneres puguin reduir despeses facilitant la cerca d'oportunitats de reutilització i reciclatge. En definitiva, és una aposta per crear una concepció de que el residu, de fet, pot ser un recurs, un element clau per a la transició cap a un model d'economia circular. Per tant, espero que us hagi interessat. Val la pena que us hi connecteu i conegueu una miqueta aquesta informació perquè pot ser molt útil per a les vostres empreses, però sobretot per a la protecció del medi ambient. Gràcies.